Està previst enguany fer unes inversions al voltant d'uns 107.000 euros en distintes obres, desplegar d'obres i serveis. S'han de fer a l'entrada del poble una rotonda, que també és ben necessari, perquè s'hi ajunten 5 camins, i farem una rotonda, i jo crec que això pues, ajudarà a que la gent vagi més en bones i que serà molt més segur i més còmode per veïnat del municipi de Mancor.